Bé, aquesta és la meva primera intervenció com a portaveu del Partit Socialista en aquest debat de la ciutat i ho faré per donar el punt de vista dels socialistes damunt la tasca que ha dut endavant aquest equip de govern format per tres partits, damunt dels reptes de ciutat, d'on venim, què fem i on volem anar. Tot és important, no? També saber on venim. Recupera Palma. Aquest fou l'eslògan de campanya, gairebé un clam, dels i les socialistes de Palma quan es van presentar a les passades eleccions municipals de maig de 2015. Venien de suportar els 4 anys més foscos de la gestió pública de les nostres illes. El govern balear, José Ramon Bauzá, el pitjor president autonòmic de la nostra democràcia, després d'en Jaume Matas, que és molt dir, governava contra la ciutadania, ignorant el patiment que provocaven les mossegades de la crisi i girat d'esquenes a un clan ciutadà que protestava als carrers per reclamar uns serveis públics que, per culpa de les seves polítiques, esdevenien cada cop més indignes. I sí, els socialistes també van sortir en massa, juntament amb els 100.000 persones que ompliren els carrers i places de les nostres illes per reclamar, amb els nostres crits i camisetes verdes, un gir de les polítiques despòtiques, aplicades vers l'educació i també la sanitat. A Mallorca, governada en el Consell Insular també pel Partit Popular, una Maria Salom, completament cega i sorda, es dedicava a mantenir la nau del Consell en marxa. La nau anava, sí, però passava de llis pels problemes socials que acuciaven els mallorquins i mallorquines, mentre ella, des de la seva talaia i coordinada en l'esquema comú de les polítiques públiques d'aquella legislatura maleïda, es dedicava a emprar el no com a excusa de no gestionar ni intentar millorar, encara que fos de manera minúscula, la qualitat de vida dels ciutadans d'aquesta illa. Pel seu costat, a Palma, el govern de Mateu Isern l'havia sumida en un letard, que és el que fa i acostuma a fer sempre la dreta quan té responsabilitats de govern en aquesta ciutat. No fer res és sempre la millor de les opcions d'un PP, que, com que no creu en l'interès comú, intenta passar els 4 anys fent una gestió del no-res, una gestió que l'únic que fa és sumir a la 8ª capital d'Espanya en un retard encara més gran pel que fa a la seva adaptació com URSS i metròpolis que ha de ser del segle XXI. Durant aquell mandat, 2011-2015, els socialistes no ens van estar callats. Ans al contrari, varen batallar cadascuna de les retallades que ens imposaven aquests 3 governs que, emprant la seva majoria absolutista, van intentar agrenar no tan sols tot el que s'havia construït en anys d'esforç en el sector públic, sinó també la dignitat dels ciutadans i ciutadanes de Palma. Foren anys durs, anys en què van haver de visitar escoles perquè els infants no podien accedir als àpats necessaris per sostenir-se en peu i en condicions. Anys en els que visitaven les barriades per constatar el seu abandó. Anys en els que escoltaven dia rere dia que la gran crisi era la culpable de la situació en la que ens trobaven i que des de la gestió municipal no se podia fer res més que deixar passar la crisi, gestionar misèries de manera miserable i esperar a que vinguessin temps millors. Com si aquesta promesa, fundada en una màxima consistent en què la retallada dels serveis públics oferiria millors expectatives de futur, fos quelcom que se pogués donar com a esperançador als nostres ciutadans. Durant aquella legislatura, nosaltres vam estar al peu de carrer, com sempre hem estat, però amb una força i una intensitat renovades. Perquè els socialistes no ens fa por estar al carrer, perquè no necessitem llevar-nos el rellotge escàs cada vegada que visitem una barriada, perquè coneixem les entitats, el teixit associatiu i perquè anem sempre de cara explicant qui som, quina ciutat volem i de quina manera podem transformar-la i millorar-la. A resoldre de tot això, ens vàrem presentar a les eleccions de 2015 amb les ànsies i la il·lusió de recuperar per a Palma un millor futur i uns millors governants, que tot i les limitacions pressupostàries, que encara les tenim, poguéssim assumir amb dignitat, complicitat amb la ciutadania, transparència, humilitat i vocació de feina la seva responsabilitat en la gestió municipal. Nosaltres vam apostar
per recuperar una ciutat cohesionada socialment, amable, sostenible i moderna. Fruit d'aquesta il·lusió fou el resultat dels comicis municipals que ens permeteren formar govern amb les altres dues forces de progrés, Més i Podem, que havien assolit representació a l'Ajuntament i que des del primer dia ens van posar a governar amb la mirada posada en el carrer i no en els despatxos. Del full de ruta que ens van marcar per conformar l'actual govern de ciutat i que vaig tenir l'honor de presidir durant els 2 primers anys i de compartir-lo amb l'actual val de Toni Noguera, van ser capaços d'establir-hi tot un seguit de mesures que van decidir aplicar tot d'una i que, contràriament al que veníem escoltant durant 4 anys, no eren ni impossibles ni tenien cap cost econòmic significatiu. Ves per on. Diuen que la política no se pot nodrir únicament de gestos. És ben cert. Però també és cert que sense els gestos i sense una actitud adequada d'escolta és impossible pretendre posar-se al capdavant de la gestió d'una ciutat com la nostra. I així ho van demostrar i ho seguim demostrant cada dia amb el nostre esforç. Tan bon punt com vam entrar a governar, vam impulsar l'oficina antidesnonaments. Tots hem parlat perquè estem ben orgullosos. Un d'aquests impossibles del Partit Popular, ho escoltaven cada dia, que ha fet possible que més de 1.100 famílies no hagin hagut de perdre casa seva per culpa de la crisi. En el mateix plànol social hem recuperat el diàleg amb el tercer sector i hem impulsat un caramull de mesures per tal de recuperar a poc la dignitat de totes les persones, que és allò que de veritat ens importa als i les socialistes de Palma. Perquè, a més, som conscients que no és possible una verdadera recuperació de la dignitat i l'estabilitat econòmica sense una ocupació estable. Van donar la volta als serveis d'ocupació de Palma Activa per tal d'ajudar a tots els sectors de la societat, però sobretot als joves i als aturats de llarga durada i als majors de 45 anys, a recuperar la il·lusió d'aixecar-se cada dia. Per sort, els programes d'ocupació s'han recuperat i les dades econòmiques de la ciutat són positives. I una de les més importants és l'evolució de l'atur i l'ocupació. I a data d'avui podem dir que en 3 anys l'atur ha davallat en 9.154 persones, una davallada del 33%, i que l'afiliació a la Seguretat Social ha pujat en 30.000 persones, 30 persones al dia. Mentre fem aquest debat, un dia com avui, 30 persones més es donaran d'alta a la Seguretat Social. Queda molt per fer, és evident, però les dades són positives. Una de les altres àrees més maltractades durant la crisi fou l'educació. El diàleg zero s'havia establert com la principal màxima i, a més, la manca d'atenció a les necessitats bàsiques dels escolars, començant pel manteniment dels centres, havia esdevingut una constant. Perquè és una prioritat per a nosaltres, els socialistes immediatament van posar fil a l'agulla i hem millorat moltíssim en inversió amb els CEIPs, a les escoles. Com a exemple, ja hem pintat 43 dels 45 centres a Palma i a final de legislatura quedaran tots pintats, cosa que no s'havia fet mai. A més, van aconseguir inversió de capitalitat per millorar els patis de les escoles, el CEIP Joan Miró, el Camilo José Cela, Santa Isabel, el Terreno i tant d'altres. A la mirada posada en la recuperació dels programes adreçats a les principals necessitats, el primer any de la legislatura es va recuperar el programa Èxit, que es va traspassar a Benestar Social amb el nom de PRICE. Dels 9 centres on es feia PRICE, hem ampliat a 7 més i actualment tenim 16 centres on es desenvolupa i 2 aules d'estudi. Això significa alguna cosa important, que és donar atenció als alumnes proposats pels mestres i a la implicació de les famílies, sessions de reforç educatiu, aules d'estudi, tècniques d'estudi, hàbits d'estudi. I altra cosa important, tornarem a construir escoletes, la primera a Son Llibert. Tot plegat, fruit del treball continu, de la coordinació entre àrees municipals, de l'escolta atenta, de la col·laboració amb tota la comunitat educativa i la intenció de no deixar ningú enrere. Gestos acompanyats de fets, la millor combinació. Voldria ara seguir amb les barriades, les grans oblidades quan governa la dreta i per les quals demostra un interès desigual
ja bé sigui quan està al govern o quan està a l'oposició. Ens vam trobar una ciutat bruta, deixada, descuidada, malmesa, sumida en l'apatia. Des de Malla s'ha impulsat importantíssimes accions per recuperar el temps perdut. És cert que l'incivisme encara és una constant i que ens queda moltíssima feina per fer en aquest sentit. I també és cert que encara queden moltes millores i innovacions per aplicar i tenir un millor servei. Però el que és innegable és l'esforç que s'ha fet a Malla per posar el comptador en positiu, després de 4 anys en negatiu i de retallades constants. Vull recordar la inversió de més de 20 milions d'euros que ha permès millorar el servei i les freqüències de pas i que no aturen. Per no parlar de l'experiència de recollida selectiva al centre de la ciutat, un exemple a seguir per a altres ciutats amb un patrimoni com és nostre. I de la mateixa manera que Malla, a l'MT també es van trobar el comptador a zero. Contràriament al que pregonaven els 4 vents, els grans gestors de la mobilitat del PP, ens van trobar les arques públiques amb un balanç aparentment quadrat, però desquadrant la vida dels milers de ciutadans que tenen l'MT com una referència en els seus desplaçaments diaris. La nostra entrada ens ha permès contractar més personal. Gairebé ja són 100 conductors el que duim de legislatura. Hem realitzat ajustos per millorar determinades línies. Hem creat una xarxa de busos nocturns. Hem impulsat la gratuïtat per als menors de 15 anys que l'any que ve culminarà amb els menors de 17. Hem obert les portes de l'MT pels aturats de llarga durada i altres col·lectius als quals oferim descomptes tarifaris. I ara ens disposam a culminar un dels principals objectius de l'MT, la renovació parcial de la flota que ens permetrà assolir un millor servei en el qual hi creiem fermament. L'any passat, més de 40 milions de persones van emprar el bus de l'MT, però no ens conformem amb això. Volem créixer i esdevenir una veritable alternativa al vehicle privat i la cura més eficaç contra els embossos. I en la col·laboració del govern de les Illes Balears ja estan preparant la integració tarifària, que començarà amb el bus i el metro, una mesura llargament reclamada per la ciutadania, pels usuaris del transport públic, i que ara, també aquesta legislatura, serà possible. Apostant per la mobilitat sostenible, hem seguit ampliant de manera ferma i sense por la xarxa ciclista de la ciutat, augmentant el seu valor en l'ampliació del servei de bici Palma, que lluny de ser un servei gairebé simbòlic en el que volia convertir-lo el Partit Popular, ara ha incrementat notablement els seus usuaris, estacions i esforços destinats a donar un millor servei. Dins aquesta línia, tampoc ens ha de tremolar la mà a l'hora d'implantar mesures de restricció i calmar del trànsit al centre. Un camí que és impossible tornar enrere i que necessita, per a que Palma esdevengui una ciutat menys col·lapsada, seguir ampliant, juntament amb altres mesures, com pugui ser l'ampliació d'aparcaments dissuasoris, el tramvia com una ferma aposta de futur i una mobilitat planificada. També és dins l'àmbit de les barriades on més s'havia notat un altre servei que van fer desaparèixer, la policia local. Des que vam assumir la gestió de la policia local i tots els múltiples entrebancs i problemes sense resoldre que van haver d'encarar tot just arribar, des de la primera setmana de govern, hem estat capaços de destinar una mitjana de 300 agents a cobrir els centres escolars. La proximitat també s'ha recuperat amb 120 agents repartits per tots els barris de ciutat, distribuïts en 10 zones que treballaran en equip. Finalment, també posam el focus allà on se necessita, a les zones turístiques on la convivència entre visitants i residents és necessària per tirar endavant una ciutat cohesionada i habitable. Per això hem avançat el dispositiu d'estiu i comptarem amb 120 agents diaris, 28 més que l'any passat, que ja eren més que l'any anterior. Per tant, cada any, cada estiu, va millor. I també tornem a invertir als barris i pobles de Palma, recuperar espais i edificis públics, deixats i moltes vegades totalment abandonats, amb projectes com el bosc urbà del Canòdrom, la plaça dels Nins i el torrent dels Geous a platja de Palma, la plaça de Sant Jordi,
les cases de Son Ametllers Vivero, el casal de barri de Gènova, el centre de dia i social de Son Xigala, la fàbrica de Can Ribes a la Soledat, les Torres del Temple, el Cibago i Saigo Dolça al Terreno, l'antiga presó Cascapiscol i tant d'altres. Ho deia abans, que els gestos s'han d'acompanyar d'accions, que uns sense els altres no funcionen. Vull posar d'exemple la tasca que vaig emprendre els anys que vaig tenir responsabilitat de Batla i que consistia en rebre setmanalment els ciutadans que s'acostaven a cor a fer-nos arribar les seves inquietuds, preocupacions, queixes, propostes. Perquè he vist la política en primera persona, perquè soc de barri i estic orgullós, perquè crec fermament en els ideals del nostre partit i perquè estic convençut que és a través de l'exercici de la política que puc seguir fent que la nostra ciutat, la que estic segur que tots estimant, segueixi millorant. I és als barris on un se sent verdaderament útil i on un se sent empès a seguir millorant aquells aspectes que encara queden coixos a la nostra ciutat i que són molts. D'aquí vull agrair la tasca que s'està fent des dels districtes per cotxar totes les preocupacions de les barriades, que necessiten allunyar-se de l'abandó en el qual les van trobar. A cadascuna de les visites de barri que he fet, que seguirem fent, vull apropar-m'hi amb el mateix sentiment, amb la mateixa receptivitat i el mateix entusiasme del primer dia, que espero que mai em faltin. És només d'aquesta manera que un s'adona d'una voravia que està rompuda, d'una aturada de bus que s'ha de reubicar, d'una senyal que necessita reparació, d'un camp de futbol, d'una barriada, com el cas de l'Antoniana al Can Redó, o el Verge de Lluc, o el poliesportiu de Son Oliva, que feia anys i anys que era una reivindicació històrica i que ara s'han començat a solucionar. Són petites coses per a alguns, però per a mi signifiquen la grandesa de la política i la concepció inequívoca de que qui fa feina, sempre pensant en el bé comú, no s'equivoca. Si a més, i sumant que treballem pel bé comú i ho fem amb dignitat, aquí és quan puc dir que la feina feta no pot ser mai rebutjada. I és que justament el que li faltava a aquesta ciutat era dignitat, quan era sostinguda per un govern municipal que, com s'ha pogut veure recentment a les sentències dels tribunals, era un partit de persones indignes de representar els seus conciutadans. A Balears i també a Palma patiren la indignitat de la corrupció. Per sort, varen alliberar les institucions d'ella el passat maig de 2015. I ara hem pogut veure complet el mateix anhel al govern de Madrid, on, gràcies a una moció de censura per la dignitat, van poder allotjar el partit amb més corruptes de la història de la democràcia. Jo crec molt en les persones i, sobretot, en aquelles que donen una passa endavant i es posicionen contra les injustícies. Crec fermament que el nou govern de Pedro Sánchez, a banda d'aportar dignitat al nostre país, ens aportarà moltíssim com a ciutat. N'estic convençut perquè no podrà ser d'una altra manera. D'exemple, serveix una de les primeres decisions preses per l'executiu, acollir els refugiats del vaixell Aquarius. Abans sentien dir, no és possible, no és factible, no hi ha recursos. Ara sentim dir, veniu, us acollirem. I Palma ja ho va dir des de l'inici de la legislatura. Som una ciutat d'acollida, com ho hem estat sempre al llarg de la nostra història. I ho volem tornar a ser una ciutat d'acollida, una ciutat digna. Estic segur que la col·laboració amb el govern central serà ferma i estreta, com no podria ser d'una altra manera, ara que obrim un temps nou. I una d'aquestes mesures ha de ser la retirada del recurs contra la carrera professional dels funcionaris de l'Ajuntament de Palma. D'igual que ho ha estat la col·laboració amb el govern de les Illes Balears i que s'ha plasmat, per exemple, amb els convenis per cessió de solars municipals per a la construcció d'habitatge públic. Com a socialistes, pensam que els principals problemes de la ciutat s'han d'encarar, cercar solucions i posar-les en pràctica, per garantir la dignitat de les persones, per facilitar l'accés a una cosa tan bàsica com és un lloc per viure,
Per això posem en marxa la política pública d'habitatge, amb mesures com l'oficina antidesnonaments, les subvencions per a la rehabilitació a barris vulnerables, les subvencions al lloguer jove, la construcció, de nou, d'habitatge públic. I com no podria ser d'una altra manera, la dignitat no se pot mantenir sense memòria. Vull acabar la meva intervenció recordant a les víctimes que patiren la crueltat a la nostra ciutat. Durant aquest mandat van fer que Alexandre Jaume ocupés novament un lloc preeminent en aquest saló de plens. Jaume era un socialista, com nosaltres, que creia en la igualtat d'oportunitats i en el bé comú, amb un ampli sentit de la responsabilitat i amb una vocació de servei públic indiscutible. Jo també vull que aquesta ciutat que s'obre la mà, als que ens visiten i a tots aquells que ja han volgut convertir-la en el seu lloc per viure, segueixi sent oberta, que lluiti contra les desigualtats. Així ho estem demostrant amb el fer compromís amb el col·lectiu LGTBI i amb la igualtat entre dones i homes. El passat 8 de març, els carrers de la nostra ciutat s'ompliren d'un clam que serà difícil fer callar. El meu partit i jo farem feina amb totes les nostres forces perquè la seva veu mai sigui silenciada per ningú. Des de la proximitat, des de mirar els ulls als nostres ciutadans, des de dur a terme allò que pareixia impossible, és quan ens podem plantejar que la transformació de la nostra ciutat val realment la pena. Com deia Ortega y Gasset, solo es posible avanzar cuando se mira lejos, solo cabe progresar cuando se piensa en grande. Moltes gràcies.